que no assistirem a cap mesa sectorial ordinària. Com sabeu, se'ns ha convocat també una mesa ordinària dijous al matí per tractar temes ordinaris del dia a dia de l'educació. Nosaltres, fins que no es reobri un marc de negociació de millora de les condicions laborals, no assistirem a meses ordinàries perquè no podem fer veure que aquí està resolt el conflicte i que hi ha una normalitat en el dia a dia. No és així i, per tant, primer volem solucionar, posar solució al conflicte obert que tenim amb l'administració. I, per altra banda, també volem anunciar que a la reunió del dimarts i del dijous a la tarda hi assistirem de forma unitària els sindicats que hem convocat aquestes jornades de vagues i que, per tant, no hem signat l'acord i que hem demanat aquesta reunió al conseller Dalmau, que en aquesta reunió el que volem és que es parli, hi hagi propostes a sobre la taula, per tant, que la conselleria, els representants de la conselleria, el conseller Dalmau vingui amb els deures fets i porti unes propostes concretes en matèria de millores. Si no és així i, a més, en sortir de la reunió no es compromet públicament a reobrir aquest marc de negociacions i, per tant, iniciar novament propostes, una proposta millorada de condicions laborals que puguem treballar els sindicats que estem aquí presents, doncs nosaltres procedirem a anunciar també que el tercer trimestre hi tornaran a haver mobilitzacions, accions, mobilitzacions i noves jornades de vaga. Sigui el que sigui, vull dir que nosaltres, com a també mesura de pressió, ja que ells han deslegitimat l'espai de la mesa sectorial, se l'han saltat, diguéssim, i l'han menystingut, doncs, evidentment, el que no podem fer nosaltres ara és fer veure que tot està igual i que tot està, que seguim amb la normalitat. No, no és així. No hi ha normalitat, hi ha conflicte i fins que això no es resolgui, fins que no tornem a reemprendre un marc de negociacions sobre la millora de les condicions laborals que invalida de facto aquest acord que realment no resol cap de les qüestions plantejades, doncs la normalitat no hi serà i nosaltres no podem fer veure que hi és. És que el conflicte actualment està obert i necessitem fer-li veure al govern que o s'asseu a negociar amb nosaltres i ens fa unes propostes clares per atendre les nostres reivindicacions, que saben clarament quines són, o seguirem nosaltres amb la mobilització al carrer. I no crec que li interessi a aquest govern seguir tenint a tota una societat, perquè pràcticament tota la societat està veient com les reivindicacions dels docents i de l'educació pública a Catalunya són justes, a tenir tota una societat en contra. Per tant, tard o d'hora hauran de rectificar i el que sí demanem és que comencin a escoltar-nos i a negociar de debò en termes reals amb la majoria sindical que representem els docents a Catalunya.